Martorell Televisió, la televisió local de la nostra ciutat. Notícies de proximitat, explicades en primera persona. Esport, societat, política, entreteniment, cultura o actualitat. Estigues al cas, en el moment que està passant, t'ho estem explicant. Martorell Televisió, som el pont de la informació local de la ciutat. Gràcies per estar amb nosaltres. El confinament perimetral per municipis ja ha entrat en vigor. Policia local de Martorell ja ha començat a instal·lar controls policials a les entrades i sortides de la ciutat. Aquests controls són aleatoris i s'aniran instal·lant al llarg dels caps de setmana. La Generalitat va decretar el confinament de tot Catalunya en un principi per 15 dies, a més del confinament municipal. El toc de queda també continua activat, amb la forquilla horària de 10 de la nit fins a les 6 de la matinada. Per poder circular i tenint en compte les excepcions ja previstes al Procicat, s'haurà de portar documentació que justifiqui el desplaçament que estem duent a terme. A més, es pot instal·lar l'aplicació Confina PP. En cas de no poder justificar el desplaçament, els diferents cossos de seguretat ens proposaran per una denúncia que pot anar des dels 300 euros fins als 600.000. Els confinaments per municipis començaran a les 6 del matí de divendres fins a les 6 del matí de dilluns.